Què tal? Bona nit i benvinguts a una nova edició de la jornada. El programa d'avui ja ho començarem parlant de futbol, perquè aquest cap de setmana ha estat marcat pels derbis del Baix Vallès. A la primera catalana, el Mollet ha superat per 2-0 el Parets en un partit. Bona nit, Pau, on els de Juanjo Carricondo han sabut patir. Bona nit, Albert. Doncs sí, els de Juanjo Carricondo, com deies, han hagut de suar perquè al minut 39 els molletans ja guanyaven per 2-0. Però abans del descans, Balaguer ha estat expulsat i ha deixat el seu equip amb 10 jugadors tota la segona meitat. Així tot, el treball defensiu molletà s'ha acabat imposant a la superioritat numèrica dels paretans i el derbi s'ha tancat amb el definitiu 2-0. L'inici del derbi baixvallesà entre el Mollet i el Parets ha estat marcat per l'agressivitat dels molletans. Els de Juanjo Carricondo han mossegat la sortida de pilota dels paretans i quan no s'havia jugat ni un quart d'hora de partit han pogut estrenar l'electrònic. Però Vilarrassa ha sortit vencedor en l'1-1 davant Víctor Largo. Tot i haver perdonat l'1-0, el Mollet ha continuat generant perill i pocs minuts després ha tornat a trepitjar àrea contrària amb aquest xut d'Abel Fàbregas que el defensor visitant acaba bloquejant. Amb el pas dels minuts, les ocasions s'han traslladat a l'altra porteria. Els de Viri Álvarez han estat a punt de castigar la falta d'encert molletana amb aquesta rematada de Dani Rodríguez que surt fregant el pal de la porteria de Cito. Pocs minuts després, de nou el davanter paretà ha estat protagonista en aquest desplaçament de Parri que està a punt d'acabar en gol. L'últim tram de la primera meitat ha estat una muntanya russa d'emocions. Al minut 37, Gonzalo Carmona ha obert la llauna amb aquesta fuetada des de la frontal. Aquest gol ha estat el resultat de la intensitat d'un Mollet que no s'ha relaxat i ha continuat asfixiant el rival a totes les zones del camp. Precisament d'aquesta manera ha arribat el 2-0. Al minut 39, el Mollet recupera una pilota al mig del camp i en 5 tocs es planta a l'àrea rival per propiciar el gol en pròpia porteria de Carlos Gallego. L'alegria local, però, s'ha vist interrompuda al minut 41, quan l'àrbitre ha castigat aquesta entrada de Balaguer amb targeta vermella. A la represa, el Parets ha tret profit de la superioritat numèrica i ha començat a carregar d'efectius l'àrea rival, com en aquesta acció que Pau Mata no aconsegueix dirigir entre els tres pals. Precisament de les botes del 10 paretà ha nascut una de les arribades més clares dels visitants, però Cito ha evitat el gol amb una doble intervenció de les que donen punts. Els de Viri Álvarez ho han continuat intentant fins al xiulet final, però el marcador no s'ha mogut més i el partit s'ha tancat amb el 2-0. Después de todo el sacrificio que hemos hecho, hemos entrenado muy bien, llevamos toda la semana muy bien. Hemos sabido, la verdad que hemos sabido sufrir en este partido, porque con la expulsión y tal, el 2-0 sí, pero bueno, te meten el 2-1 y el partido se pone de cuesta arriba. Pero bueno, hemos sabido sufrir, portería cero y muy contentos por hoy. S'ha fet una gran feina, ens ha tocat remar. Ficar-nos a darrere, estar juntets, hem patit molt, normal, ja ho sabíem quan acabava la primera part, de que tocaria això, era el partit que m'anava, segons les circumstàncies que ha passat. Content, hòstia, fer dos gols i tenir dos uns contra uns per anar 4-0, sense haver jugat allò que diguis, hòstia, he tingut superposició, però l'equip ha tret caràcter i penso que es mereixíem aquesta victòria. Al final nos ha faltat meter-la, perquè crec que la circulación era buena cuando llegábamos a los extremos, sacábamos centro. Quizá a lo mejor me ha podido faltar algún golpeo lejano, pero es que hemos tenido muchas ocasiones de gol en la segunda parte. Ocasiones más o menos claras que no han sido gol y creo que el equipo está bien en la segunda parte. Amb aquesta victòria, el Club Futbol Mollet posa punt final a una ratxa d'11 partits sense guanyar, cosa que és equivalent a 3 mesos i mig sense sumar els 3 punts.